Jo no sé si el nostre convidat, en Manel Josep, què tal? Benvingut. Hola. Molt bona nit. Bona Benvingut nit. al Som aquí de nit. És un plaer, ja t'ho dic d'entrada. I per mi. Ho faràs quan arribis a casa, això? Doncs estava pensant de provar-ho, eh? Jo ho El que provaré, passa que jo tinc un mòbil tan antidiluvià que no crec que funcioni. Escolta, el Manel Josep, a banda de que vindrà aquest divendres, d'aquí un parell de dies, al Centre Cultural de Terrassa, amb aquesta gira de comiat de l'Orquestra Plateria, Exacte. ens ve a presentar aquell llibre, El net del vigilant, la plateria i altres retalls, que déu-n'hi-do, retalls que s'hi poden trobar aquí, un llibre que està molt bé, podríem dir la biografia del Manel Josep. Pinzellada, retalls de la biografia. Però aquí expliques molta cosa. Bé, I dius que te n'has deixat molta per explicar? I tant, era per fer un L'enciclopèdia tom catalana. d'aquests, sí. Escolta, anem per pams, va, comencem per aquesta gira de comiat, perquè tu un bon dia dius, s'ha acabat aquí, hem de signar el punt i final a l'Orquestra Plateria després de tants anys. Sí, de fet, bueno, jo no, tot ho comentem entre tots una mica, i el que passava és que feia ben bé 2 anys que estàvem pràcticament en blanc, és a dir, sense feina. Quan ens havíem plantejat de deixar-ho ja fa un temps, la frase va ser morir matant. I els músics deien, no, mentre surti alguna cosa, doncs l'anem fent, no? És clar, es va donar que feia ja 2 anys i dic, bueno, fins a quan hem d'estar esperant? No puc estar esperant aquí la tocada, no? Exactament, i vam dir, pleguem. I tot va ser decidir-ho, que ens van proposar, no són hores, doncs de fer una gira. En principi havia de ser com de reivindicació i de celebració dels 40 anys de la Plateria, però vam dir, mira, aprofitem l'avinentesa, fem gira de comiat. I així ha quedat la cosa, i la fem amb el decorat preciós de la portada de... Mira, espera. Sí, senyor. Això és el decorat i, bueno, esclar, és molt maco, molt entranyable per nosaltres. És el disco més emblemàtic de l'orquestra en tants anys. I, bueno, està quedant la gira molt rodona, la veritat. Aquí serà estupendo. Veniu, eh? Home, per suposat. Divendres a les 9 al Centre Cultural, aquesta gira de comiat de l'Orquestra Plateria, que t'he de dir una cosa, perquè el cartell de promoció d'aquest concert és la portada, i molta gent comenta, i això t'ho dic de debò, o sigui, molta gent que m'ha comentat, diu, aquest disc el tinc a casa. Sí. Molta gent el té a casa. Moltíssima gent. Bé, aquest disc va ser, doncs, disc d'or, l'únic que hem tingut a tota la carrera, això val a dir. Però també és un disc que va regalar per una campanya de Nadal la Caixa. La caja de ahorros. I això, que és... I aleshores, doncs, esclar, moltíssima gent, entre aquest i un que hi havia, que no sé si era d'un actor clàssic, no sé si era de Schubert o Tchaikovsky o alguna així. No. Sí, ja el recordo. Suposo que molta gent... Era un senyor amb una cara molt sèria, i aquest disco així tant... Escollien aquest. I moltes llars d'aquí el tenen, i molts d'ells, centenars d'ells, també estan a les botiguetes aquestes de discos vells, que la gent se'l treu de sobre. És veritat. Escolta, parlant de caixes d'estalvis, tu havies treballat en un banc. És que ben enllaçat, això. Vaig treballar, hosti, molt bé, com t'ho peles. Doncs sí, vaig treballar en un banc, vaig ser empleat de banca. Ara que els bancs estan tan de moda. Clar, i de fet treballaves en un banc i ho combinaves amb la música. Exactament. Va haver-hi una temporada llarga, ben bé un parell d'anys, que hi havia molts dies que dormia 2 o 3 horetes i anava a fitxar allà al banc. Sí. I els teus companys, estem parlant de la primera formació, que és el 2+1, el Jordi Batista i l'Ia Clua. No, el Jordi Clua i l'Ia Clua. El Jordi Clua, perdona, i l'Ia Batista. Ho diré malament, ho diré... Vols que ho digui jo? Jordi Clua i l'Ia Clua. Doncs, és que clar, Ia Batista et surt sol, sembla que sí el teu nom. Sí, és veritat. Que ells també tenien el seu ofici, o sigui, no hi creieu que us guanyaríeu la vida tocant de la música? No, jo no ho pensava mai, haver-me guanyat la vida. Finalment ha resultat que tampoc me l'he guanyat tant, més aviat l'he perdut, la vida. Però, home, la vida es gasta. I no crec que ho penséssim cap de nosaltres que ens dedicaríem a ser músics, no? Però molt aviat, al cap d'un parell d'anys, ho vam voler, vam dir, això té de ser així perquè ja teníem una mica de feina,
una petita popularitat, la gent ens coneixia. Que assajàveu amb una rebotiga A la rebotiga de la perruqueria. de la perruqueria Beli. de Gràcia. Sí, prop I de la plaça de Ceps. A més, amb una guitarra atrotinada, no? Exactament. Comentes en el llibre, I i amb picant. una cadira. Una fent de cadira a la bateria, exactament. I el Jordi no tocava res, després ja es va liar amb el contrabaix. I el cop de sort va ser quan us va veure, o quan veu anar el programa de Salvador Escamilla a Ràdio Escop? Bueno, de fet, el cop de sort va ser que en la primera actuació que vam fer en el Cercle Catòlic de Gràcia, que fèiem teatre allà, ens va veure, presentava aquell festival, un festival de la cançó catalana, en què hi havia el Pi de la Serra, en fi, grans... Maria del Mar Bonet. Maria del Mar Bonet, grans noms, el grup de 3 que feien folk, en fi, gent ja, diguem-ne, consagrada. I aquest home, el Santi Sans, li vam agradar molt. És veritat, el Santi Sans, còmic i actor. Exactament, humorista i actor, gran actor. I aquest home col·laborava en el programa de l'Escamilla i ens va col·locar ell allà. I l'Escamilla, que en aquells moments estava dirigint una un discogràfica. segell de la casa Discofon, que es deia DDC, Discos Discofon català, ens va, al cap de... No sé, teníem molt poques cançons fetes, i les 4 les vam gravar. Teníem 4 cançons i les vam gravar en el primer disc, i la veritat és que va anar una cosa darrere l'altra, no? En fi. Clar, intentarem anar extraient anècdotes, però no ens les acabaríem, perquè n'hi ha moltíssimes. Ja per acabar, per l'època del 2+1, no per acabar l'entrevista, per acabar amb el 2+1, sí que vull que expliquis, perquè clar, això, el tenir un grup et permetia fer promoció, no només per Catalunya, sinó també per Madrid, que us convidaven a anar-hi. Sí, teníem alguna actuació a Madrid. I m'agradaria que expliquessis l'experiència que veu viure arran d'una invitació que us va fer un presentador de Ràdio 3, diria. Sí, com es deia aquell home? No me'n recordo. Però sí, després de fer la nostra actuació al programa de televisió, que era Música 3, i era un programa especial que es deia Festival no sé quant de la Canción Testimonio. Imagina't. Vam ser convidats en aquest festival, es considerava que nosaltres érem uns grans testimonis. I després de fer l'actuació de la tele, el presentador, que era Pedro Meyer, ara me'n recordaré. És que intentava buscar-lo i ara... Pedro Meyer, un que després va ser polític o no sé què. Aquest pàjaro que feia La Casa del Reloj. A Televisió Espanyola. Això ja era... Sí, prehistòria, Doncs aquest home ens va liar per anar a l'Hotel Melià, un primer món de luxe, una festa que es feia allà, tothom de 21 botó, vestits llargs, pentinat, no? pedreries, pentinats tremendos, i gent coneguda de faràndula, cantants, bueno, una cosa... I res, que havíem de cantar en aquell sopar, i en aquell sopar, doncs, vinga, ara us toca, tal. Vam passar per allà entremig a les taules, vam pujar a la tarima, entarimat... Imagina't els 3 allà amb els instruments carregats, no? I tots allà, i el sopar, anàvem sopant, i nosaltres, bueno, comencem, no? Comencem, tal. I al cap d'una estona allò era un escàndol, tothom parlant, ningú ens fotia ni cas, molta canció en testimoni, però escolta, res. Però això va passar a la primera cançó. Sí, a la primera cançó. Bueno, vam agafar els tastos i tal com havíem vingut, doncs ens en vam anar. Ja està. Com que s'exposava que ningú ens havia de pagar, escolta, clar, perquè si t'han de pagar tu penses 2 vegades abans de marxar. Això també és veritat. A banda del 2+1, que de fet veu deixar moltes cançons i a més ho comentàvem ara fora d'antena, doncs que va quedar tot el treball que vau realitzar amb el 2+1 amb un recopilatori que va sortir farà uns 3 anys, doncs és un treball esplèndid, excel·lent, a mi m'agrada molt, i a més que també ha servit per molts de tornar-lo a viure i a reviure. Bé, i a part a més és curiós perquè entronca amb la qüestió del llibre, no? Perquè en aquest disc jo vaig fer-hi un escrit curtet, resumint una mica la història aquesta, la perruqueria, 4 coses, que va caure en mans d'aquest boig de la música que és el Gómez Font, l'Àlex Gómez Font, que a més és com un arqueòleg, és un arqueòleg que es dedica a recuperar mòmies laietanes i a embalsamar-les una mica i tal. Doncs l'Àlex va llegir aquest escrit i, hosti, li va dir, home, no et diré tant, però va considerar que tenia certa gràcia. I llavors un dia em va trucar i em va dir, escolta, perquè en tens més? I bueno, tenia un parell o 3 més de coses així molt anecdòtiques. I li vaig passar i aquí va venir tota la... Escolta, doncs fes-me més. I ell em va anar donant
hi ha tema, perquè com m'havia entrevistat algunes vegades, sabia per on apretar. Escolta, i la Mili, escolta, i el banc, tu no vas estar al banc? Perquè burxa, li agrada burxar. Però està bé perquè a mi o sigui, ha sigut una època el que s'ha escrit per refrescar la memòria, no? Sí, però és que m'ho he passat però de puta mare, que es diu així, no? M'ho he passat molt bé estirant el fil. De fet, aquesta vida, diguem-ho clar, de puta mare, es plasma en aquest llibre. Estem veient imatges, diferents imatges que a més es poden trobar per les xarxes socials, és a dir, pel YouTube, de la gresca que despreneu amb l'Orquestra Plateria. Parlo en present perquè encara no ha marxat, no? Encara la desprenem, sí. Però quan tot això quedi ja, bueno, doncs com una cosa, com un punt i final, això no ho trobaràs a faltar? Mira, el Pedro Navaja, tu. Home, el que passa que tampoc dono per finalitzada la meva vida. Es dona finalitzada, diguem-ho una mica en conya, entre cometes, una empresa en la que he treballat 40 anys, en la que he sigut, diguem-ne, administrador uns quants anys, els darrers. Però no s'acaba la vida. Jo faig altres gravacions, faig cançons meves, col·laboro amb molta gent. A més tens una altra orquestra. També el que defensa és una orquestrina, no? L'orquestrina de la Mundial, home, i tant. Vull dir, allà no canto res, només toco el... Encara funcioneu, vull dir, encara esteu en actiu. Sí, mira, ahir vam tocar. Mira, veus? Doncs això, la vida no s'acaba, hi ha moltes coses i vés a saber, també, diem que s'acaba, però no... Què passarà d'aquí a final d'any, no? Perquè estem fent aquesta gira tan, diguem-ne, exitosa, tan brutal, que hem omplert tots els teatres on hem anat. Això t'ho vaig preguntar en una ocasió, també, clar, ells anuncien que se'n van, que acaben, que tanquen la paradeta. I ara tothom aquí s'ha alarmat i els contracta tothom, els crida tothom. Ens donen medalles, ens han donat la medalla del mèrit cultural de la ciutat de Barcelona. Jo al·lucino. És brutal, això. I la gent em felicita pel carrer, felicitats. I sí, per què? Perquè no tenim feina i ens retirem. Aquesta no és la cultura que volem, Això no anem bé, Doncs, com deia, estem veient un recull d'imatges, però jo vull que en veiem unes que jo no sé si ho has vist, però mirem aquest vídeo que t'hem preparat. Mira, és un vídeo que va preparar justament Eduard Estivill a motiu del traspàs de l'Ia Clua, i si fixes estàs allà al fons. T'hi veus o no? Mira, estàs aquí. Sí. Estàs aquí al fons. I tenim l'Eduard Estivill. I hem pensat, home, l'hem trobat aquest vídeo i bueno, vídeo amb muntatge fotogràfic, no? Però hem pensat, ostres, està molt bé perquè potser no l'havies vist i no l'havia vist. L'hem volgut recuperar. El Joan Boix, sí. Sí, hi ha un recull fantàstic. També traspassat. És un gran homenatge. I que, de fet, també ens serveix per parlar de la teva participació en diversos grups, perquè el llistat és inacabable, perquè comentes les formacions d'altres companys, però la teva, des de col·laboracions amb la vella Dixieland, amb la formació del Jaume Sisa, amb aquell mític concert a Celeste, amb el Qualsevol nit pot sortir el sol, què sé. És que n'hi ha moltíssimes. Sí, tocava molta gent. Jo soc una persona comunicativa, diria fins i tot, pecant d'immodèstia, d'una certa simpatia, i això feia més que els meus coneixements musicals per estar en tots els grups. També val a dir que també controlava algunes substàncies interessants que agradaven als músics i, bueno, tothom en volia. Xocolata. Sí. No, és que això està aquí, Xocolata. Sí. D'aquesta de menjar, No, l'altre material surt aquí. L'altre, que Déu-n'hi-do, també el llistat de material. És la mala vida dels músics. Escolta, i aquella experiència que també expliques, que estàveu assajant amb la plateria, sobre... I tant, el carrer Aldana. Que no sé com us veieu allà amb un núvol de fum. Era un núvol de fum tremendo, sí. I que de cop veu rebre una visita inesperada. Enmig de l'assaig van entrar dues gorres de plat, de color gris, amb una ratlla, amb una franja vermella, i eren els grisos. I enmig d'aquella fumera, que ens vèiem tots ja al talego... Clar, passa la tonteria, no?, quan veus allò els grisos allà... Estem parlant de l'any 1976, que no anem en conyes. I res, només ens van dir que com estàvem, que què fèiem allà, volíem controlar el barri, on som la plateria, estem assajant, vale.
van fer cara de que ja sabien de què anava l'assumpte Però va colar. i se'n van anar i bueno, vam respirar tranquil·lament i vam seguir amb la nostra onda. I un altre capítol que també dediques, que dius que li vols dedicar més de 4 ratlles, que això està molt bé, jo suposo que la persona estarà més que emocionada, és en Carles Flavià, Home, en Carles el teu Flavià, i representant, tant, un dels teus representants, però Sí. diguéssim que seria el representant emblemàtic de la... Home, el representant que més amic ha sigut, més que representant ha sigut amic. I també que, per cert, ens acompanya en aquesta gira de comiat Ah, molt bé. i fa 3 intervencions breus, Això volia dir. fent una mica de crònica de la plateria, bueno, a la seva manera, que ja sabeu, no? Perquè, clar, ja en un passat, estem parlant dels anys 70, potser, el fèieu sortir entre acte, no? No. No? No va Ell ser? va ser el nostre mànager, diguem-ne, Sí, ja als 80 no, ja. als 80 Ho havíem ja. pensat, mai es va realitzar. No es va això. arribar a fer. Doncs vaig interpretar que sí que... Sí, perquè, esclar, a l'autocar era un show constant, o sigui, era cagar-se de riure, però constantment, no? Jo el que vull que m'expliquis que es veu que era el vostre representant i era capellà encara. Perquè I tant. recordem que Flavià I tant, sí, era sí, capellà, en va sortir, Sí. però que fins i tot expliques el detall que arribava tard a missa, a la seva pròpia missa. Sí, arribava, es despertava allà a l'autocar, es rascava així el coll, deia, hòstia, quina hora és? Jo tinc d'anar a obrir la parada, que aquelles iaies... A més, un bon renec idoni, Algú els hi ha de dir alguna cosa, aquella gent. I sí, agafava, se n'anava, no sé si tenia moto, em sembla que tenia una moto aleshores, i aleshores se n'anava a dir missa, sí. Sí. Després ja més endavant ja ho va deixar, però va estar uns quant temps compaginant. I la culpa és vostra, de que ho va deixar, o de la plateria, o no? No, jo em sembla que la culpa és de la pròpia idiosincràsia de l'Església Catòlica. Però el sermó sempre se li ha donat bé, doncs, Sí, precisament l'altre dia que ens van donar, torno a insistir, sembla a l'abuelo Cebolleta amb la medalla, això era la medalla, Sí. però és que el vam fer servir també de glosador, Està bé. perquè quan a un li donen això té que portar un glosador. I va sortir la va armar grossa, ell va dir que cremaria en Barcelona amb permís del senyor alcalde, no sé què, en fi, va ser l'hòstia aquest home. Doncs sí, com tu, com tu que Déu-n'hi-do també la d'històries, i com deies, potser sí que t'has quedat curt, perquè sí que és veritat, ara que ho dius, sí que està molt resumit, ara sentint-te explicar doncs, aquestes històries. El net del vigilant, ja ho sabeu, en Manel Josep, aquí anava a dir es despulla. No del tot, perquè No del tot. si ens hi fixem no hi ha Quedes sexe, encalçotet, no hi ha una miqueta. sexe. Ni violència. No, però... Ni violència. Home, O sigui que no en faran cap pel·lícula mai. Això és veritat, això és veritat. Home, expliques alguna nit així una mica de bogeria? Bueno, però no entro Les a fons, primeres no nits a entro la a plateria? fons, no entro a fons. De fet, la primera nit, veus, és que ens anem allargant aquí, la primera nit de la plateria, Allò va ser que era una festa, Allò va ser un era festa, una festassa. era una sí, festa d'un dia i la cosa es va allargar, o sí. sigui, Exactament, a petició del públic, o sigui, on hi anaven actors, i tant. Bueno, pintors, artistes, és que de tota mena. érem el més modern, malgrat que fèiem música molt antiga, reinterpretada, érem el més modern del moment. O sigui, Sí, hi havia el Ricardo Solfa, i aleshores, exactament, Sí, sí. el cantor melòdico. Bé, és que no ens ho acabarem, veus? Però va, hem d'acabar. Divendres a les 9 del vespre, tots allà, hem d'estar allà recolzant a la plateria i que no marxin. Home, de Terrassa hauran de marxar, però vull dir que no marxin de la carrera musical i que ja veieu que el Manel Josep està en forma i el 1000 per 1000. Manel, un plaer, de debò. Fins Moltes la propera. gràcies, un plaer Que vagi també molt per bé. mi. Gràcies. Nosaltres ara fem una pausa, de seguida tornem al Som aquí de nit. Fins ara.